del meu llibre L'amor és fals, un poema que es diu El llenguatge de les flors. El poema diu així: conec ja fa temps el llenguatge de les flors i he preguntat a les tarongines si les teves galtes enceses em cremarien els dies, si els ulls plorosos de les nits del sud em portarien la basarda de l'amor perdut. Les flors responen amb la llengua de sempre. El foc i la nit són aparicions naturals, com la serp i l'àcid deoxiribonucleic. D'aquest llibre també, un poema que es diu La pell del rinoceront. Si estimes l'amor, estimes el surrealisme, i si l'amor que estimes és el cortès o platònic, és que estimes una forma xic del no-res. Si és llibertí l'amor que estimes, et trobaràs abocat a fer més d'una bogeria entre el capvespre i l'aurora, a consultar algun manual de gimnàstica o a llegir amb tota naturalitat les instruccions d'Ovidi. No cal obsessionar-se en acrobàcies orientals. Si estimes els amors llunyans, aquells que semblen inofensius, estimaràs la princesa de Tarabulus que amb un mocador de seda t'espera a la finestra del castell. Tot plegat, una excusa per anar tirant endavant. Està molt malament la cosa. En aquest llibre de doble tall, que es dividia en dues parts, una era L'amor és fals i l'altra Eines de tall. Bé, doncs llegeixo un poema que es diu El floret. L'ús del floret demana saber geometria de l'espai i del pla, conèixer les tangències i traçats regulars, dibuixar paral·leles i fer segments al vent com línies rutilants. És de gran eficàcia la tirada endavant, llançada a doble cop si vols assassinar. El primer toc fereix, i si el rival s'inclina, cal tirar el segon cop com si fos un axioma, directament al cor, i clavar ben endins. Si escomets un duel de sang preliminar, amb un sol cop n'hi ha prou per resoldre la lluita. És coreografia, és un art elegant que tenyeix de roig l'honor del vençut i l'estèril orgull de l'invicte criminal. La dimensió del rock. Cal no perdre la memòria, recordar les mides dels millors rocs. Ben apamades les tenien els frigis i troians. La pedra no ha de ser més grossa que el cap d'un conill. Millor cairells que còdols, ni que siguin els que rodolaren riu avall pel mar etrusc. Convé carregar el cabàs de granit polièdric, d'arestes fredes i feldespat lluent, de pedra d'ull de serp i calcària picada, estibar el sac amb rocs de Sant Vicenç i no menysprear el basalt, que tant ús en feren els vàndals i els alans, perquè és pedra eficaç contra els macells i paquidermis rivals. El volum cantellut senyala amb precisió el front i les temples de l'enemic. L'art intervé en el llançament. La mà ha de tenir la tensió de l'auriga i el braç ha de fer el recorregut precís d'una mitja coreografia. Aleshores, el roc sortirà alat, en trajectòria parabòlica, gairebé plana, rompent la densitat de l'aire, i l'impacte adquirirà l'estètica d'un llamp concret i dibuixarà fils vermells de sang que tacaran potser les pàgines d'aquest llibre que tens a les mans.